conèixer el mapa sonor d'un espai de la ciutat i preveure com es transformarà després de les actuacions urbanístiques és possible gràcies a aquest mapa creat pel Centre Tecnològic Barcelona Media. Nascut fa 15 anys al cor del districte 22 arroba, el centre treballa per generar tecnologia multimèdia pel sector de la comunicació. Situat entre la recerca i la indústria, Barcelona Media ha trobat a la ciutat un ecosistema perfecte per provar en un entorn real les seves solucions en els camps del so, la imatge, les xarxes socials i en el de la percepció i cognició. Barcelona per nosaltres és un entorn ideal per testejar tecnologies i nous models de negoci associats a aquestes tecnologies. El fet de concentrar en una àrea tan concreta unes infraestructures, però també projectes que afavoreixen el fet que aquest sector pugui tenir-ho fàcil per desenvolupar-se, és extremadament atractiu per nosaltres. La celebració del Mobile World Congress a la ciutat ha contribuït molt positivament al creixement de Barcelona Media. Actualment, les solucions que creen són més diversificades per ser utilitzades també en altres sectors de la indústria, començant pel del mòbil. I el que treballem és amb un esperit transmèdia, que se'n diu ara, és a dir, generar aquests continguts o pensar en els continguts de manera que els puguem explotar per qualsevol dels canals disponibles o que els nostres clients puguin explotar aquests continguts per qualsevol dels canals. El canal mòbil o els aparells portàtils, doncs cada vegada tenen més protagonisme. Per exemple, una de les solucions testejades en el mateix congrés és una eina que mostra en temps real les interaccions que es fan al Twitter durant els dies que se celebra aquest esdeveniment internacional.